A la pau. Hòstia, quina paranoia! David Fernández. Els de la CUP sempre donant la nota. Bona nit. Bona nit, Palestina. Jo defensava els palestins molt abans que tu. Ah, sí? Doncs jo no t'he vist mai amb mocador palestí. Perquè porto folars. Portar folares a pijo progre. I què voldran els senyors? Les senyores, el masculí és sexista. Jo vull un te de comerç just. Jo també, però sense aigua. Per protestar per la privatització de l'aigua del Llobregat. Escolta, David, mira. En aquest Parlament no hi ha lloc per tant alternatiu, ecologista, sobiranista i antisistema. Estic d'acord. Proposo que ens repartim els pals. Jo defensaré les bates blanques, vale? El verd de l'estop desnonaments i els blaus contra el trasbassament de l'Ebre, vale? Vale, d'acord, doncs mira, escolta, jo em quedo la marea groga per l'educació pública, el negre pels miners, evidentment, i el blau pel trasbassament. No, marea blava tengui. Bueno. Si vols, queda tu el símbol de les tisores contra les retallades, que mola molt. Vale, guai. I jo em quedo l'estelada amb l'estrella roja, evidentment. Vale, d'acord, total, perquè jo sóc independentista pel matí, però després de dinar se'm passa. Escolta. I del pegat a l'ull contra les pilotes de goma, què fem, tio? Una setmana tu i una setmana jo. Vale, fet. Què, vol o què? Sí, guai. Què passa? Seguim. Bé, doncs amb la protecció de la gamba autòctona jo crec que ja ho tenim tot. Fet. Ah, hòstia! A veure, escolta'm, i no li hauríem d'haver deixat alguna cosa al Junqueras? El Junqueras, però si és un friqui, home. I tant.